Ona, Nicolau Copèrnic, des de Terrassa. Rússia i Ucrània no es posen d'acord, mentre com es van morint a poc i les ciutats queden arrasades pel foc. Soldats van disparant sense parar i no és cap joc. Quan el temps s'escapa, les noies maques s'accepten, però també s'escapen. Al mig preguen perquè s'aixequi el vent, però no s'aixequi les faldes. En aquest món narcisista i egoista, la gent diu qualsevol cosa en benefici, que tots som iguals, això no és realista. Alguns tenen trastorns, altres tenen vicis. El meu color de la pell em persegueix, la llei m'empadeix. A ulls de la societat no sóc qui s'ho mereix. Sense drets i sense justícia, tots ens farei. No al bullying no és bo, només destrueix l'alma i el cor. Abans d'insultar, posa't a pensar en com tu li pots afectar. Si t'agrada que et respetin, has de respetar. Totes les persones haurien de ser iguals. Blancs, negres, grocs, que més dona d'on venim. El racisme és una xacra que no hauríem de patir. El bullying no és bo, només destrueix l'ànima i el cervell. Amb un sol comentari dones una impressió que ningú vol al seu barri. No penses en el sentiment, parles sense més. Els polítics tenen els diners, no s'importa la resta de la gent. No poden guanyar, només tenen el poder. No s'agrada veure a ningú superior a ells. I les teves paraules són millor que les meves. Per traduir les paraules d'un idioma a un altre, benvingut, germà. Posa't les piles i anem a lluitar. La violència és violenta, sempre que em donen una empremta. Penso que no els hi renta fer mal a les persones per la seva empremta. No és actuar d'una manera valenta. Són éssers vius, tan sols com nosaltres. No sé què els hi veieu a fent-li aquest maltracte. Al final nosaltres només som uns grans animals. És com si fessin a la gent arribar als seus finals. Et diuen que no estàs empoderada per portar el cap tapat? Com se suposa que has de fer rap? Si a cap de nosaltres ens ha passat pel cap, afrontar aquesta realitat és molt complicat. Res del que sents està malament. Tu no estàs bé, però per tot arriba el seu moment. Has de valorar tot el que tens i a poc acabem en el sofriment. Com puc sortir al carrer si només fas que criticar-me? Què tan fàcil soc noi o noia si no pares de mirar-me? O si sóc diferent no fa falta pagar-me, i estaria bé que deixessis de mirar-me. Per mi el bullying és un cruel maltracte, fereix a persones amb un sol acte. Creus que es fa riure amb les teves burles? Ningú hauria de patir per aconseguir somriures.